A Manlleu, el 6 d'agost, Cantabars. El 7, concert amb Escatalà, Mimicicus, Sueto, Ressaca Ska. 13 d'agost, Near to Nothing, Hotel La Paz, Acadèmia dels Desconfiats, Al Fondo a la Derecha. I el 14, Festa del Serpent i concert amb Les Tietes Queques, Rauxa. Tot seguit, el Salt del Diamant. Tots aquests actes i molts més a www.festajovemanlleu.blogspot.com. Festa Jove 2010. Deixaràs que t'ho expliquin?